Bon dia. Aquesta llum de darrere no ens agrada gens. Ara. Molt millor, nena. Com esteu? Espero que estigueu bé. La setmana passada no vaig penjar vídeo perquè... No tinc excusa. No vaig tenir temps. Però avui sí que porto vídeo i porto preguntes i respostes, perquè crec que és una cosa que s'ha d'anar fent de tant en tant. O sigui, el que no pot ser és que jo vagi fent els meus vídeos ignorant la meva audiència apreciada i estimada, que també té preguntes per fer-me. I avui les respondrem aquí, en directe. Em pregunten pel final de Mad Men. Mad Men, aquesta sèrie que m'ha obsessionat durant molts mesos, que m'ha acompanyat, que és que jo per mi, jo ja vivia dins de Mad Men. O sigui, ha estat un exercici dolorós i complicat sortir de la fantasia de Mad Men. He tardat ben bé una setmana a tornar a la meva vida real i m'ha agradat al final. Després de molta reflexió al respecte, he decidit que m'ha agradat. El que em passa quan acabo les sèries és que em costa molt decidir si m'han agradat o no, perquè hi ha una part emocional d'això d'aprendre a desprendre'm de la sèrie, d'aprendre a viure un altre cop sense veure cada dia la sèrie i tot, que fa que no vegi del tot clar si m'agraden o no els finals de les sèries. Però després d'aquest temps de reflexió necessari, ja et dic, he decidit que crec que és un final molt ben trobat, molt ben tancat, no hi ha drama, no... Està bé. És molt car viure a Barcelona? Sí. Cançó que més t'agrada del Super 3 i de les Macedònia? Del Super 3, en diré dues. Diré, de l'etapa de la Ruïnosa i el Tomàtic i totes aquestes, la que més m'agrada és... Hola, hola, hola. Hola, hola, hola. Molt bon dia. Molt bon dia. Hola, hola, hola. Tots dient coses aquest matí que li preguntem. De l'etapa de la família dels súpers, jo crec que la que més m'agrada és la de El millor dels estius. I si tanco els ulls o un vaixell que va sobre. Xarop vitaminat. I envoltat de gent, de cada nota, és el meu xarop vitaminat. Canto entre la gent sense vergonya, tant me fa si estic desafinat. Especialment Xarop vitaminat crec que és una cançó amb una energia. És que aquesta energia jo no... Vull dir-te, no es podrà fer una cançó igual mai amb aquesta tan poderosa. És que jo escolto Xarop vitaminat i tinc energia per 6 setmanes. Vale, soc la Joana de l'edició i també soc tonta, perquè m'he oblidat de dir quins són els meus, les meves cançons preferides de Macedònia. I són Vaig per tu. Em costa dir-ho clar, m'estic enamorant, però el cor està acabant, segur que ja he fet tant. I Temps. Formar una família al poble? La resposta és sí. La resposta és si estic fent que existeixi un present és perquè sé que hi haurà aquest futur. Si no, ja hauríem tancat el xiringuito, ja t'ho dic ara. La meva única aspiració a la vida és això, formar una família. Si fos milionària, estaria ara així. Com vas saber quina carrera volies fer? Tinc un vídeo on parlo d'aquest tema, és un vídeo sobre la universitat, però et diré una cosa. No sé quina carrera vull fer encara. Sí, i estic fent una carrera, i m'agrada molt la meva carrera, però hi ha tantes carreres interessants i és tan difícil escollir, i més, o sigui, jo ara tinc 21 anys, em sembla una feina complicada, però és que quan tenia 17 encara ho era més. Probablement la carrera que escollis no t'agradi, i si t'agrada, és probable que n'hi hagi moltes altres que també t'agraden, i la vida també és això, tu. Quan et casaràs amb en Joan? Doncs espero que aviat, sincerament, perquè aquesta situació comença a ser insostenible. Casament, ja. Què és el teu poema preferit? Doncs mira, hi ha diversos poemes que m'agraden molt. M'agrada molt Cambra de la tardor, de Gabriel Ferreter. M'agrada molt Perfectament recordo, de Joan Vinyoli. M'agrada molt també de Gabriel Ferreter, Dues amigues. I m'agrada molt Desolació, de Carner, també. Fruita de temporada actual preferida. Per fi comencem a parlar de coses serioses, per fi comencem a afrontar
els temes que de veritat interessen a la nostra audiència i sobretot que m'interessen a mi. La meva fruita de temporada actual preferida és el caqui, que s'està acabant ja la temporada. És que allò dels caquis és molt fort, o sigui, comença la temporada i algun de caqui obridulls ja s'està acabant, per tant t'has d'inflar caquis. A més a més, els caquis tenen moltíssimes propietats, però moltíssimes propietats vol dir que si la OMS, no el periodista, l'Organització Mundial de la Salut, recomana prendre 5 fruites al dia per un tema de vitamines, diguéssim, amb un caqui ja tens suplertes totes aquestes vitamines que se suposa que necessites en un dia, que normalment hauries de prendre 5 fruites per aconseguir-les. M'explico el fenomen vitamínic que és un caqui? Heu de menjar caquis. Per les persones que no ho heu provat, és una cosa marraníssima de menjar, es parteix per la meitat i jo el que faig és menjar-me'l com si fos un iogurt. És com una, és com una llaminadura, o sigui, és com gelatina, superdolç, que és una bomba explosiva i quedes planíssim. M'encanten els caquis. Fruit sec preferit. I per què els pistatxos? A mi m'agraden molt els festucs, és cert. En general m'agraden moltíssim tots els fruits secs. Diria que tinc una especial debilitat pels anacardos, anacards. Els anacards m'agraden molt. Els festucs és veritat que també. Però ja et dic, és que m'agraden absolutament tots. I m'agraden molt també totes les llavors, els pinyons, m'encanten. És que m'agraden, ja t'ho dic. De les pipes fins les nous, tot. I res, suposo que vaig a mirar la Veneno. M'he fet a 3 player premium només per veure la Veneno. Si ho veig en una setmana, em surt gratis. Per tant, m'estic tragant tots els capítols així, a cullerades. I res, a fer el dinar. Aquesta samarreta moníssima de la Querrature. I si voleu més contingut inèdit de la Juliana Canet, ja sabeu que sempre podeu seguir al meu Instagram, on faig coses com directes a la una de la matinada llegint el meu blog de quan era adolescent, un gran contingut. Ens veiem la setmana que ve, si Déu vol, que tant de bo vulgui, perquè ara m'aniria molt malament que no volgués. I això. Soc una nena supermodel.